plàstic, apoteosi incolors, i l'avi gimnàstic, olímpic, gloriós. Overcraft, policia, portaavions amb avions, farmaciades, medicines, cosetxadores, Star Wars, me dispersa, me fascina, me fa por, m'il·lumina, m'allibera del meu ego. L'ego. Deliri de plàstic, alimenta amb colors, picatges, esglésies i cotxes voladors, soldats imperials, polins, bicicletes, científics a Mart, jardins amb floretes, me distreu, m'al·lucina, me concentra, me despista, m'allibera del meu ego. Charlie Oliver, Jaume Manresa.